i simplement és una demostració més de força i de reivindicació per exigir a la Generalitat de Catalunya que trenqui de manera unilateral el contracte que té amb Renfe per poder traspassar totes les competències de Rodalies a la Generalitat de Catalunya a través de Ferrocarrils de Catalunya després del desastre absolut que s'ha demostrat amb risc d'integritat per a les persones. Només heu de fer un cop d'ull per veure l'estat lamentable de les estacions, l'estat lamentable del servei que ofereix Rodalies, les reivindicacions que no venen d'ara quan hem tingut aquest temporal tan gran, sinó que venen d'anys i anys i anys de reivindicació. Aquesta desinversió multimilionària reconeguda pels diferents governs d'Espanya s'ha demostrat un i altre cop que l'única opció viable de que tinguem un transport públic del primer món, que és el que ens mereixem com a país, com a Catalunya, és que aquesta gestió es faci directament i sense cap tipus d'empreses mixtes des de Catalunya. I com a mínim podrem demostrar que ja que tenim els ferrocarrils de Catalunya, que són els millors valorats per als usuaris i usuàries del nostre país, poder posar la línia de Rodalies, les línies de Rodalies a la mateixa alçada. Denunciem la no activitat dels diferents governs espanyols, hagi manat qui hagi manat, i aquesta desinversió milionària que ve de moltíssims anys, i demanem d'una vegada per totes que no es facin nyaps, que no es jugui la desinformació, que no es presentin plans estratègics quan ni tan sols són capaços d'arreglar, com podeu veure, el sostre d'una estació posant en risc la vida de les persones, i que els catalans i catalanes tinguem el dret a poder anar a treballar en seguretat i puntualment i poder-nos guanyar la vida utilitzant el transport públic que paguem i que ens mereixem. Molt bon dia a tothom. També em sumo a l'agraïment, igual que l'alcalde, a tots els companys i companyes del Maresme, d'aquests 30 municipis que avui representen des de la política municipal, des de la proximitat de l'administració dels ajuntaments, aquest clam, aquesta reivindicació de Rodalies, però també un debat, una crisi oberta com és la mobilitat a tota la comarca. Ho fem després de 2 setmanes d'un absolut caos, d'una crisi ferroviària sense precedents a tot el país. Parlàvem de la caiguda de la Marquesina, però també aquests darrers dies hem vist desprendiments, descarrilaments, etc., el que ens ha portat ja no a una crisi de puntualitat, de fet art, sinó a una crisi que va en joc la nostra seguretat i la de tots els usuaris. Per això, des de Junts per Catalunya hem dit que ja n'hi ha prou, reivindiquem aquest traspàs integral 100% català a través de Ferrocarrils de la Generalitat, un servei que sí que ha garantit al llarg d'aquestes 2 setmanes, malgrat els temporals, malgrat la pluja, un servei eficient, de qualitat i amb puntualitat per tots els usuaris, i evidentment això és el que ens mereixem com a catalans i com a catalanes, que paguem els nostres impostos i que també hem de tenir a plena disposició un servei, una mobilitat de qualitat en tots els nostres municipis. Ho fem a més amb una R1, que va ser la primera línia ferroviària que es va crear al país, que també ha quedat obsoleta, que també té aquestes mancances per l'infrafinançament crònic que no ha arribat, per una manca de manteniment i on està en joc aquesta seguretat, com diem, i reiterem. Per tant, nosaltres, i explicant també amb aquestes reivindicacions que hem fet a tots els ajuntaments, amb mocions, demanem el traspàs, però sobretot demanem una planificació acurada per garantir aquesta mobilitat, per poder-ho fer entre els municipis de la comarca, però també a Barcelona i de forma directa a Mataró i a Girona. Ho fem mirant amb un prisma ampli, amb una mobilitat que també ha d'integrar el servei d'autobusos de tota la comarca, en el que hi ha també moltes mancances per aquesta interconnexió, per aquesta mobilitat que ens ha de permetre anar al metge des de l'Hospital de Can Ruti, des de l'Hospital de Mataró, de Calella, de Blanes, i aquesta connexió directa que també ha d'encabir l'estudi de mobilitat, un estudi d'una alternativa a la R1 que sigui més segura i també tenint en compte els canvis del canvi climàtic i els temporals que tot sovint pateix la nostra comarca, el litoral i evidentment amb el mar i amb les pluges. Doncs reivindiquem bàsicament que la R1 es dignifiqui i que com a mínim torni a ser la R1 de Miquel Biada, aquell primer tren de Barcelona a Mataró que era capaç d'arribar en 40 minuts de Barcelona a Mataró, de Mataró a Barcelona, i ara l'estem patint en 55 minuts, si és que tenim sort en alguns moments, perquè a vegades no apareix ni el tren o a vegades ens trobem que hi ha algun error a la catenària o que hi ha una falta de manteniment, i això és el nostre pa de cada dia com a comarca del Maresme. I no només això, sinó que a part s'intensifica, en concret a la nostra comarca, amb què cada cop les platges van a menys, no hi ha solucions definitives per les platges, el mar se'ns està menjant les vies del tren,
no hi ha un projecte futur concret per la R1, per poder tenir un servei digne de Rodalies en la nostra comarca, i s'hi suma doncs, aquest caos dels últims dies de Rodalies, una falta de gestió absoluta per part no només del govern de l'Estat, que això no podíem esperar una altra cosa per part del govern de Madrid, però per part del govern de la Generalitat veiem que no hi ha reacció i que la reacció és absolutament minsa i molt pobra, vull dir, no hi ha substància, no hi ha comunicació, no hi ha concreció, no hi ha absolutament res, no entenem res. Clar, i a més s'hi suma que els autobusos tampoc funcionen com han de funcionar. No, efectivament, és la reclamació que hem fet just des de Cabrera, no? En clau comarcal és extensible a tota la comarca del Maresme, com pot ser Arenys, Calella, Tordera, altres municipis de la comarca que fa Sant Pol, que fa temps que reclamen el fet d'intensificar la línia de bus, i en el nostre cas, el de Cabrera, com a alcalde, el que vull és reclamar un cop més que la línia de bus 807, que és l'única línia eficaç, segura i com a mínim previsible en el nostre municipi per arribar a Barcelona i per tornar de Barcelona, s'intensifiqui, que s'ampliï i que es dignifiqui, perquè al cap i a la fi el que tenim és una cosa molt provisional i que realment és l'única forma útil i funcional d'arribar a Barcelona. Teniu previstes accions? Sí, tenim previst convocar la consellera Paneque, directament a la consellera Paneque i si no al director general, el secretari general, el Manel Nadal, per demanar i exigir des de tot el teixit econòmic, social, empresarial i polític i institucional de la comarca i del municipi afectat, que és Argentona i Cabrera, i aquesta ampliació s'ha de fer sens dubte i s'ha de fer de forma immediata, perquè acumulem tranquil·lament més de 20.000 habitants entre els dos municipis amb un bus que té 12 expedicions, i això no és un bus útil realment pel nostre municipi, per la nostra zona, no? Pel nostre territori. Clar, i a Cabrera ens trobem que quan volem agafar l'autobús no és la primera parada, però moltes vegades ja ve ple de Dosrius, Òrrius, Cabrera, Argentona... Efectivament, la gent agafa el bus, la primera parada és Argentona, que molta gent de Dosrius i Òrrius agafa el bus a la primera parada a l'Argentona, molta gent d'Argentona agafa el bus a la primera parada d'Argentona i quan arriba a Cabrera ens trobem o bé que no poden pujar al bus perquè no hi ha més espai, o bé que han d'anar de peu o sentats a les escales. La Generalitat justifica això com un fet que és legal i jo no poso en dubte que sigui legal. El que és un fet amoral. Per tant, si algun dia passa alguna cosa, si algun dia a la carretera hi ha un accident, Déu no ho vulgui, els nostres veïns i veïnes segur que seran els més afectats. Per tant, el que demanem és dignificar aquest bus ampliant, no només generant un bus que sigui articulat, sinó ampliant la freqüència d'autobusos.